el semàfor del Sevilla-Barça. El Barça femení ha guanyat 0-1 a camp del Sevilla en un partit en què la portera rival ha estat la gran protagonista. En verd, el partit de les joves. El Barça ha començat d'inici amb un equip bastant titular, un equip que havia acabat l'anterior partit, un equip en què una jugava al lateral dret, Brooks a l'esquerra, parelles centrals per Mapi i Engen, mig del camp clàssic per Patri, Aitana i Alexia, i a les bandes Pina i Vicky López, i al davant Ewa Peyo. Per tant, un equip bastant titular del Barça, una primera part en què el Barça li ha costat bastant generar ocasions, ha tingut dues ocasions molt clares a les botes de Pina, una pilota que ha estat mà que ha tret molt bé la portera del Sevilla, que ha estat Sullastres, el protagonista del partit, Eva Sullastres, ha tret moltes pilotes del Barça, tot i que al Barça li ha costat també generar coses, però ha tret moltes rematades de les blaugranes. Primera meitat, diem, aquesta rematada d'un mà a mà amb Clàudia Pina, una altra pilota que també li han tret. Clàudia Pina ha estat una de les protagonistes d'aquest partit, com diem, protagonisme en aquest partit per les joves. Clàudia Pina ha estat una de les més destacades del Barça. Aquesta segona meitat ha tingut aquesta ocasió, una altra mà a mà. A la segona part ha tingut dues rematades al pal, dues molt bones rematades des de la frontal, d'aquelles que demostra la qualitat que té Pina de xutar des de fora. I el Barça, com diem, ha tingut protagonisme aquestes joves, que també l'ha tingut a la primera meitat per Brooks, que és una de les jugadores que ha començat millor la temporada, ja l'hem vist en pretemporada, creiem que ha estat una de les millors, i avui jugant de lateral, ha jugat molt bé, ha aconseguit filtrar passes interiors, ha aconseguit arribar per banda, i també una molt bona primera part de Vicky López, que també les dues han estat curiosament canviades al descans per Rolfo i Graham, però per mi han estat de les millors del Barça en aquesta primera meitat, perquè Vicky també ha deixat mostres de la seva qualitat en aquesta primera meitat, en què ha fet una jugada una delicatessa de les seves, ha arribat per banda, se l'ha vist bé. Per tant, com diem, tot i que han estat els dos primers canvis del Barça, creiem que ha estat un partit molt bo d'elles dues, tant de Brooks com de Vicky, i també de Pina. És important que el Barça, aquestes joves que han de tenir minuts i que han de tenir protagonisme, també el tinguin en aquests partits. En aquest partit en què el Barça li ha costat marcar, li ha costat superar el rival, però hem acabat guanyant, i com diem, tot i que la portera ha estat la gran protagonista, el Barça acaba guanyant per aquest 0-1. Amb àmbar, la capacitat de rematar. Com diem, el Barça ha tingut moltes ocasions i al Barça li ha faltat remat, li ha faltat concreció de la jugada. En alguns moments creiem que, a la primera part sobretot, l'equip ha intentat jugar massa pel centre, ha intentat buscar massa a Ewa Peyo, la referència d'Ewa Peyo, ha intentat buscar massa jugar per dintre per Alexia i per Aitana, i al Barça li costava. I quan més joc generava quan arribava per bandes. La segona part, l'equip ha intentat arribar més per bandes, sobretot amb l'entrada de Graham, que ha estat bastant catalitzadora de jugades per la seva banda, també amb l'entrada de Rolfo, i el Barça ha millorat el seu joc, ha millorat les seves arribades. Aquí ha vingut el gol d'Aitana, un gol amb una jugada dins l'àrea. Com diem, també ha tingut un parell d'ocasions més Aitana, el Barça ha tingut més ocasions, dos pals, com diem, de Pina amb dos llançaments des de fora d'àrea. Per tant, el Barça ha generat molt més, però li ha costat. A la primera part, sobretot, li ha costat generar i li ha costat, sobretot, concretar. Avui la gran protagonista del partit ha estat la portera del Sevilla, Sullastres, que ha estat protagonista amb alguna aturada de mèrit, però també al Barça li ha costat aquestes arribades, generar, sobretot rematar, sobretot a la primera meitat rematar i a la primera part generar. Per tant, com diem, al Barça li ha costat finalitzar, a la primera part li ha costat generar ocasions, que és més problemàtic, i a la segona part les ha generat, però li ha costat finalitzar-les. Per tant, és una assignatura pendent d'aquest equip de Pere Romeu en aquest inici, que el Barça suma 3 victòries en 3 partits, però que li està costant generar i rematar. I en vermell, els últims minuts. Hi ha hagut cert... Si volem posar un punt negatiu avui al partit del Barça femení, segurament serien els darrers minuts. El Barça anava amb avantatge i en comptes de tenir més la pilota i controlar més el joc, no ha intentat tenir la pilota i ha volgut jugar molt el que volia el Sevilla, que era arribar d'un cantó a l'altre, perquè era l'única opció que el Sevilla tenia d'aconseguir poder-se ficar el partit amb un gol, poder empatar el partit, i el Barça li ha permès en certs moments d'aquest tram final, els últims 5 minuts el Barça ha tingut el control, que era el que necessitava, i ha aconseguit frenar, però hi ha hagut un punt en aquests últims 10-15 minuts de partit en què el Sevilla ha semblat que podia ficar-se al partit perquè el Barça li ha permès no jugant i no tenint la pilota i no mantenint la pilota. Com diem, això és un punt a millorar de l'equip perquè en aquest resultat és curt, però l'equip segurament s'ha complicat la vida al final, es podria haver complicat la vida al final no tenint la pilota i no dominant el partit. Per tant, com diem, un punt a millorar, aquesta capacitat de rematar i de generar, i aquests minuts finals, controlar més el partit en els minuts finals.